I aquesta sella la vas fer tu, no? Aquesta és teua. Sí, que feia abans, Sí. Sí, aquesta és feta meva. I què fas ara? La tens que arreglar o... Sí, en aquesta sella ja l'he dugada, aquesta en concret es havia romput el vellut i havia fet un repassó. Ai, és preciosa, eh? I una cosa, i com comences a fer una sella, des de zero? Mira, primer hem d'anar a encarregar els materials per fer-la. Vale. Un dels tants de la llenya, això ho fa un fuster. Llavors hem de posar els ferros, que seria per fer el que diríem l'armadura, que moltes construiria tot el més. Sí. Llavors els mitjançant el cuiro, el vellut, claus d'adorno, lona en aquest cas per fer els coixins. Sí. I de fet, com sabeu, és agafar mides de com la vols, vas fent un patronatge i vas tant en coixina mateix tot el que necessitis, llavors quan vas fent vas cosint. Quan tardes a fer una sella? Unes 30 hores, aproximadament. Mare de Déu. Està fet a mà. Clar, és tot a mà i a més tu tot sol, vull dir que ara mateix haurien de cridar a la gent que vulgui aprendre a fer celles, que vengui coneixent en Pere. Ara no és un bon moment, perquè no hi ha tanta demanda com hi havia. És que hi va haver un boom, que hi havia bastanta sortida, però ara, entre crisis, que enllaçant totes les crisis, ja no hi ha tanta gent que hi hagi tanta afició, hi ha molt de mercat de segona mà, i el que es fa moltíssim ara és adobar. Vale. Jo ara estic fent moltes coses d'adobs. Però és una pena, vull dir que no s'ha de perdre, vull dir, la nostra que tenim, no? I quines característiques té, per exemple, una sella com aquesta, per exemple, o una sella de festes, de Sant Joan, per exemple? Doncs el que dèiem una sella menorquina, de fet, és una sella que és pràcticament específica per Sant Joan o per les festes de qualsevol poble de Menorca. Perquè és una sella que el que te permet és... Com venim nosaltres? El que te permet és que el cavall pugui fer bots i pugui fer, per dir-ho així, coses... Més moviment. Més moviments, sí, mogudes, sense que hi hagi perill de caure. A part de celles, què més fas? I per Sant Joan, què més fabriques? Tot el que són els guarniments de les festes, tant el que duen pescat, que nosaltres els diem billes, sarriendes, pitrals, aquí en tinc un de pitrals. En aquest cas aquest està bastant envaït ja, però està a l'enduir per adobar en aquest cas. Du una figura d'un cor, n'hi ha que duen una anella, una senzilla anella també queda molt bé, i n'hi ha que duen una creu de Sant Joan. Però aquestes creus de Sant Joan, la gent d'aquí fora, per exemple a les altres festes no els solen dur, s'estimen més dur cors i estrelles. I a Sant Joan hi ha més tradició de dur creu. O sigui, a Ferreries, Mercadal, la resta de pobles no... No hi ha cap reglamentació aquí ho digui, però sembla que la gent s'ha acostumat més a fer-ho així. Clar. Aunque també té lògica, per la creu de Sant Joan, és nostra, no? I te demanen més cors o... Vale. El cor té molta sortida, perquè és veritat, és polit. Sí, clar, i a més està, no, en espit. Sí, engalant, sí. Vale, que xulo. Molt bé, ja sé una mica més de a què te dediques i han de seguir, no? Perquè no es pot perdre aquesta feina, no? Sí, s'unia una llàstima que es pararia, és una cosa típica d'aquí. Clar, i és preciós, a més, és un treball artesanal preciós. Moltes gràcies per rebre'm, Mos, i fins una altra.